Només el 20% dels casos d'abusos es denuncien i el maltractament suposa una important pèrdua de salut física i emocional. El maltractament pot ser físic, amb cops, o emocional, amb insults o menyspreus, però també econòmic, amb el control de la pensió o la pressió per canviar els testaments. També pot ser sexual, o amb contenció física formant a les persones, o amb contenció farmacològica. La sujeción farmacológica es dar mucha medicación a la persona para que no precise cuidados. Pues está muy somnolienta, está muy tranquila, y así pues los cuidados que les tengo que dar pues son mucho menores. Eso también se considera maltrato. Que la persona que sufre maltrato sufre varios tipos. A la persona que, por desgracia, pues la maltratan físicamente, seguramente también la maltratan a nivel psicológico y seguramente, pues a lo mejor, también a nivel económico. El Col·legi Oficial d'Infermeria de les Illes Balears posa en marxa des d'avui un canal al seu web per denunciar aquestes actituds. Va dirigit a la població en general, però també als seus col·legiats. Tot per evitar que aquests abusos acabin en violència masclista. De totes les dones assassinades a les Illes Balears per violència masclista, el 17% són dones majors de 60 anys. És molt difícil sortir per això, perquè ho han incorporat com a un mal major, però que els hi ha tocat. La seva família també ho ha incorporat i els professionals pensen que si ja han passat tant d'anys, doncs què hem de fer ara en aquest moment? No? Per això aquesta labor de visualitzar, de treballar amb la família, de treballar amb els professionals, això és una part de tota aquesta feina. L'IMA ha organitzat unes jornades centrades en la bretxa digital i en la violència de gènere en les dones grans. Que avui en dia mereixen una resposta.